Benvingut, mossèn Miquel Barberà. En el nostre món passa que hi ha moltes morts desgraciades. Sí, és ben cert. Quan he estat preparant això, ho he fet sota la impressió de tot el que va passar a París amb els atemptats de l'Estat Islàmic. No puc preveure el que pot passar fins ara, que això ho reflexiono així públicament. Sigui el que sigui, podem constatar que en el nostre món hi ha moltes persones víctimes de morts desgraciades, innocents, desconcertants, que ens omplen d'indignació, que sembla impossible que hi hagi persones humanes, diguem humanes, que puguin fer aquestes barbaritats. Sense treure gens d'importància a tot això que ens toca viure a Europa, també hem de tenir present que als llocs on també es desenvolupa aquesta guerra també hi moren moltes persones innocents que no en tenen cap culpa del que els està passant. Pobra gent! I tants que han de demanar refugi fugint de la guerra, de la fam i de la mort. Tot aquest drama tampoc no ens pot fer oblidar les morts desgraciades que també es donen en la nostra societat, com és el cas de les dones mortes per la violència de gènere i els suïcidis. De les morts de violència de gènere en sabem més pels mitjans de comunicació. Dels suïcidis en sabem molt poc i crec que fan bé de no donar-hi tanta publicitat. Però, fixem-nos, és terrible que l'any 2013 a Catalunya hi hagués 537 persones mortes per suïcidi. El suïcidi és la primera causa de mortalitat de la població jove. A més, hi ha els casos que es donen de persones que ho han intentat. D'aquestes, 2 persones de cada 3 fan després un seguiment post-atemptat. És molt difícil generalitzar. Cada cas és cada cas. Tant de bo que no hi hagi ningú que arribi a aquesta situació perquè ni estimi ni se senti estimat. Per una persona, no estimar i no sentir-se estimada és una situació degradant. És pitjor que no tenir un mos de pa per a menjar. Hem d'estimar. És l'Evangeli.